extraordinari. Els que hagin llegit no cal fer la propaganda, però els que no, jo aquí he apuntat això, unes coses, no? El plaer de la lectura. Gaziel és un escriptor extraordinari. Jo no sé si és escriptor, tu dius periodista, és escriptor, els periodistes també són escriptors. Està, ja, subjugant. Per això, exacte. No, i d'això, no? Que t'atrapa des de la primera ratlla i que té algunes coses fantàstiques, no? Diu, entrar a casa l'envolum fenomenal d'una dita robusta pagesa de l'Berguedà. Això és un escriptor, no? Diu, a l'Escorial hi feia un fred de llop, no? O a l'administració de la veu hi treballaven dos gats d'escriptori. No, seria molt, eh? O un personatge té un nas desvergonyit i un altre un front ingenu, no? Les descripcions del Madrid de principis de segle, el Madrid tibetà, de la redacció de la Revista de Catalunya amb la Universitat de Barcelona. És a dir, aquesta és la implicació entre periodisme i literatura, no? I després jo dic, el periodisme, si ho ve, tu també deies, i el periodisme com a construcció de la història, no? El plaer de la lectura no és purament estètic, el lector s'adona que les descripcions de Gaziel estan construint la història tant o més que els documents que reben els investigadors en arxius públics o privats, des de la Setmana Tràgica al míting dels mítings de l'Ebru, no? Després els retrats literaris. Jo havia llegit el paper de Bíblia Tots els camins porten a Roma, les obres completes del Gaziel, que es va publicar l'any 70, però jo no recordava l'extraordinària qualitat dels retrats literaris de Gaziel. És una cosa que potser queda en segon pla, però són extraordinaris, no? Tant els personatges que va conèixer a Barcelona, Prat de la Riba, Cambó, Miguel de Sant Soliver, com els que va conèixer a Madrid, Pere Caldós, Cajal, Unamuno, Vallenclam, Benavente, són uns retrats literaris magnífics, no? Bé, d'una qualitat, en fi, difícilment trobable, no? I després això, una certa concepció del món, no? És la concepció d'un humanista laic, gens inclinat a la mística, i que els anys de l'experiència de la guerra i la seva pròpia desgràcia l'han convertit en un escèptic, quan escriu aquestes memòries, no? La història no serveix absolutament de res en qualitat d'instrument de previsió. Home, això està molt bé. A més, això ell ho escriu, diguem-ne, en un moment en què això també anava contracorrent, no? I explica això, no? Que un general francès diu que la batalla més ben preparada de Napoleó va ser la de Waterloo, i que va ser justament la que Napoleó va perdre. Només li faltava dir a Gaziel que el destí d'Europa va ser un i no un altre, perquè aquell dia Napoleó, que és veritat, va patir unes hemorroides especialment doloroses. Tenia hemorroides Napoleó de tant anar a cavall. I aquell dia, el dia de la batalla de Waterloo, no va poder, diguéssim, arrencar la tropa. I sembla que això va ser una de les causes de la derrota, no? És a dir, la presència de l'atzar en la història. Això fa de Gaziel un escriptor absolutament lúcid, que no es deixa seduir per cap de les rodes de Molí, que en aquell moment ja començaven a circular, no? O com veu la guerra de Cuba, diu, una guerra feta exclusivament pels que anaven a cavall, però amb la sang i la suor només dels que anaven a prendre. I això, llavors, això, l'actualitat de Gaziel, la idea d'Europa, de l'Europa al segle XX com un parèntesi, no? És una idea temptadora, és allò que he explicat, i encara estem tornant una mica, Europa està tornant, després de tot el que ha passat al segle XX, a partir de 1989, que és quan cau el munt, estem tornant fins i tot als mateixos problemes de l'any 14, no? És com si haguéssim tancat un parèntesis. L'hegemonia alemanya, el paper de França, Rússia, què fa, etcètera, etcètera. I això, i Gaziel no es deixa engatussar per cap de les ideologies que, doncs, diguéssim, que tenen solucions màgiques per l'humanitat, no? I és significatiu com aquest retorn nostre a Gaziel és el mateix retorn, aquest redescobriment d'autors que es fan als anys 30, encara que després escriguin als anys 50, no? Però d'Estefan Esbet, de Sandor Moray, etcètera, etcètera, no? I finalment, si parlem d'Espanya, igual, no? Gaziel titula el Madrid tibetà, no? I parla de l'ensimismamiento, no? Bé, i diu que Madrid ve dins una capital que no comunica pràcticament amb res, no? I llavors jo dic sense ironia que potser per això la construcció de Barajas és tan important, és a dir, de Barajas, i ara ja no s'ha de comunicar perquè ja et comuniques via telemàtica i tal, no? Però, diguem-ne, aquesta idea que Madrid és una capital autista, home,
llegint bona part de la premsa de Madrid, tot no és que això, diguem-ne, ara tenen l'aeroport i tal, però que no ha canviat gaire, per desgràcia per nosaltres. I aleshores, bueno, això, el fracàs una mica, o sigui, el fet de que la història de l'inversió de l'aeroport a Gaziel, diguem-ne, com a català jo dic medalla de la gràcia, però en canvi, doncs, això potser va fer que aquest, aquest Gaziel tan brillant de les memòries sortís. I un afegit últim. L'any 70, Benet, efectivament, li perdonava la vida per tot el tema castellà, però penseu que l'any 70, el món catalanista, tant de dretes com d'esquerres, diguéssim, tenia l'obsessió del monolingüisme. Jo vaig portar a col·laborar a la Mariona de Campany a l'Avui, al noticiero, i li feia molta falta, perquè no, estava en una situació complicada, no? Em va costar, al final va entrar, però així és que el pogués se'n va anar. No? I em va fer unes... va col·locar aleshores un llibre i em va posar una dedicatòria que deia Agustí Pons, company de claudicacions provisionals. Jo no vaig entendre què volia dir. La claudicació provisional per ell era escriure en castellà. O sigui, la idea de que escriure en castellà era una claudicació és una idea que als anys 70 encara és dominant. I per tant, Benet, diguem-ne, el que ha de fer, si vol reivindicar la figura de Gaziel, és diguem-ne, posar una mica de terra sobre en aquesta etapa de Gaziel.